És una ruta circular en la que vaig sortir del carrer Pedregós, del municipi del Bruc, per anar cap als Pallers, passar pel seu costat esquerre, pujar cap al camí del refugi, anar al refugi Vicenç Barber, continuar amb direcció al Coll de Port, baixar pel camí que va paral·lel al torrent del Lloro, per anar cap a la cova de l'Arcada després, la cova del Cabrit i tornar cap al Bruc. Per arribar als Pallers s'ha de pujar per la canal que va entre el Gerro i el Timbler del Bruc. És una canal dreta, va sobre roca moltes vegades, moltes senyals però que a vegades et confonen. Has de mirar de pujar el més a prop possible del Gerro. Quan queda pocs metres per arribar als Pallers, veus a la teva dreta unes roques que sembla que sigui un platet volador. Està situat sobre el cim del Timbler del Bruc. Per anar cap allà vaig flanquejar uns 30-40 metres. El flanqueig no és difícil, la roca és bona, si està seca, com era el cas. Estar mullat no és aconsellable i anar distret tampoc, perquè en definitiva una relliscada té un buit bastant important a sota, s'ha d'anar al tanto. Pujar al cim del Timbaler no és gens complicat, és un pas, diguem que de grau 1 no té cap problema. La roca aquesta que sembla el platet volador doncs és bastant gran, de fet es veu bastant més grossa com ets allà que no pas com t'hi vas acostant. Les vistes de la zona són molt guapes. Vaig desfer el camí per tornar a dirigir-me cap als Pallers. Vaig fer un tros més de grimpada sobre la roca i vaig entrar per on hi ha la típica i coneguda roca de la Tisoreta. Hi ha diferents vies per fer el sector dels Pallers, alguns d'ells més rambats a la roca. Jo aquesta vegada vaig optar per seguir el camí aquest que es veu a les imatges, que està fitat, va per una zona de roca i flanquejant una mica, però no és tampoc complicat, lògicament, una vegada més, sempre i quan el terreny estigui sec, que estigui en bones condicions. És fàcil, vas uns 10-15 metres per sota de la roca i et vas acostant al punt en el qual hi ha el coll que et permet seguir un camí que et portarà cap dalt a Can Bassana o girar amb la mà dreta per t'agafar el que és el camí del refugi, el camí que et porta al refugi Vicenç Barber. Des del camí del refugi tens molt bones vistes de la zona d'Agulles. També a mesura que vas pujant tens vistes dels Pallers que acabes de deixar. Té algun tram realment bonic. Vas bastant sota la protecció de l'ombra, amb la qual tampoc no notes massa la calor. I al final acabes arribant al camí que et porta al refugi. Jo em vaig parar al Pom de la Barana, que és un cim molt senzill, des que tens unes vistes espectaculars de tot el sector d'Agulles. Un cop passat al refugi Vicenç Barber, vaig continuar pel camí en direcció al Coll de Port, fins que vaig trobar el desvio a mà dreta que em permetia baixar pel camí que va paral·lel al torrent del Lloro. Al principi es camina sense cap dificultat per dintre del torrent, fins que es veu una sèrie de fites a mà esquerra que ja et treuen de la llera del torrent i que ja et porten a caminar seguint marques blaves pel costat esquerre.
Hi ha algun punt en què el camí et torna a portar dintre el torrent per uns pocs metres, però tornes a sortir de seguida. El camí del torrent del Lloro s'acaba on arriba el pas ferrat que hi ha. Allà vaig girar cap a l'esquerra per agafar el camí que em porta al Cova de l'Arcada. El vaig trobar més complicat que l'altra vegada que havia passat. Jo crec que em vaig equivocar i que anava uns pocs metres per sota on va el traç, però bueno, va ser un tros que em costava d'orientar-me, estava en molt mal estat. La Cova de l'Arcada espectacular, com sempre. Un cop deixat la Cova de l'Arcada vaig anar a buscar el camí del Cabrit i al cap d'uns pocs minuts estava a la Cova del Cabrit. Des de la Cova del Cabrit ja baixes en directe un camí que baixa recte cap baix a la plana. És un camí que està marcat amb senyals vermells, que té trams en què es camina força bé, té altres trams en què agafa bastanta pendent de baixada i és més... t'obliga a anar més en compte. A la part mitjana final té 2 o 3 petites desgrimpades, tampoc tenen cap dificultat especial, però és un camí en el qual té aquests típics de Montserrat en els quals tens que anar concentrat, xinoxant-ho, anar fent, no voler precipitar-te perquè podries tindre un ensurt i fer-te mal. Les vistes de tota la zona per la que estava passant són realment també molt boniques. Aquesta coneguda bassa permet, si vas cap a l'esquerra, anar a agafar el camí del Boixar, i si continues tirant avall agafes un tram del torrent del Tambor, que és el que vaig fer jo. A partir d'aquest punt ja les dificultats s'han acabat. És molt fàcil caminar. Un cop surts del torrent del Tambor jo vaig agafar ja una pista molt ampla, en molt bon estat, que em va portar cap al Bruc i que em permetia gaudir de pràcticament tota la serralada de Montserrat, que a aquella hora de la tarda i tal com hi picava el sol estava realment espectacular.